Coincidència que obrim els ulls quan ens despertem, que cada dia busquem noves portes per obrir. Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació, perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots. Benvinguts, hola, què tal? Som en un altre programa de classificatori del Pica Lletres. Ja sabeu, aquest programa que treballem i volem endreçar la llengua catalana, i ho fem sempre amb el suport d'Endesa, que ja sabeu que és l'energia que dona suport a la nostra llengua, i també alguns patrocinadors que tenim, Positivo, que seran regals que ens anirem trobant a mida que anem acostant-nos a la semifinal i a la final, i també Sport Center, aquest centre recreatiu, doncs, que també ens aportarà la possibilitat de poder fer una visita a les seves instal·lacions. Aquí ens acompanyen avui, doncs, com sempre, alumnes de secundària de dos instituts diferents, i ara mateix passo a presentar-los. Mireu, tenim a la Yanira, a la Marina i al Marcos en representació de l'Institut Lluís Companys. Doncs fem un aplaudiment, si us plau, per ells. L'Institut Lluís Companys, que venen de Ripollet, sí? I d'altra banda tenim l'Institut Banús, que estan representats per l'Arnau, la Nerea i l'Ariel. Un aplaudiment també per ells. L'Institut Banús, que ens venen des de Cerdanyola del Vallès. Ells dos seran els encarregats de tirar endavant el nostre programa d'avui. I comencem, i ja sabeu que sempre ho fem pel nivell 1. I al nivell 1 ja sabeu que són paraules que tenen 10 punts, que valen 10 punts si es piquen bé, si es lletregen bé, paraules de màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Doncs vinga, Yanira, la teva primera paraula en aquest nivell 1 és tita. Tita. T-I-T-A-R. Incorrecte, has afegit la R, aquesta paraula no la té, l'he repetit bé, però has posat una R quan la lletrejaves. Tita, no tita, tita. Tita, sí? Val? Doncs no passa res, mira, l'única cosa que passa és que haurem de tombar el teu comodí, sí? I continues jugant. T'aplaudim, tot i que has tingut l'errada, t'aplaudim. Arnau, primera paraula per tu del nivell 1. Maga. Maga. M-A-G-A. Molt bé, fantàstic. Marina, la teva primera paraula és diner. Diner. D-I-N-E-R. Molt bé, fantàstic. Nerea, primera paraula, menut. Pots repetir? Sí, menut. Menut. M-A-N-U-T. Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una E, no una A. Un nen menut, menut, sí, doncs una E. Tornem a fer l'operació de perdre el comodí, però això permet encara que puguis continuar jugant i no passa absolutament res. Marcos, paraula per tu del primer nivell. Port. Pots repetir? Port. Port. P-O-R-T. Molt bé, Marcos, fantàstic. I l'Ariel ens tancarà el primer nivell amb aquesta paraula. Teca. T-E-C-A. Molt bé, però a més, recorda't de repetir la paraula abans de dir-la, de lletrejar-la, d'acord? Perquè això et visualitzes molt millor. Ho has fet molt bé, ho has fet molt bé, tots ho heu fet molt bé, algú ha perdut pel camí el comodí, però nosaltres avancem i ho fem arribant al nivell 2.
Doncs a nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, verbs amb infinitius i no hi ha homòfons. Vinga, som-hi aquí amb aquest nivell que segurament ens donarà molta més embranzida i molta més puntuació. Yanira, la teva paraula, clavell. Clavell. C-L-A-V-E-L. Molt bé, ja està, veus, ja ho hem arreglat això. Fantàstic. Arnau, la teva paraula del segon nivell és espinac. Espinac. E-S-P-I-N-A-C. Molt bé, Arnau. Anem sumant punts. Marina, la teva paraula, te la llenço, agafa-la. Aranya. Aranya. A-R-A-N-Y-A. Molt bé, Marina. Nerea. Cosina. Cosina. C-O-S-I-N-A. Molt bé. Marcos, la teva paraula, ja tanques nivell 2 en el teu equip. Tristor. Tristor. T-R-I-S-T-O-R. Molt bé, Marcos. I l'Ariel, ens tancaràs el nivell. De fet, tancaràs tots els nivells en principi. I aquesta és la teva paraula. Mitges. Mitges. M-I-T-G-E-S. Molt bé, Ariel. De fet, fixeu-vos que molt bé tots, perquè continuen estant 3 per un equip i 3 per un altre dempeus, això vol dir que continuen jugant, i nosaltres arribem a una de les proves que més ens agrada d'aquest programa, i es diu l'embarbussament. I l'embarbussament, ja sabeu que a partir d'aquest targetó que jo us passo ara mateix, hi ha una frase, haureu d'agafeu-la, agafeu-la. Haureu de decidir quina de les tres persones llegeix aquesta frase amb la intenció de no embarbussar-se, de no equivocar-se, d'acord? Us la mireu bé, tant Marina, Yanira, Marcos, decidiu quin o quina serà el portaveu. Teniu clar? Marcos, es miren, Marina, Yanira. La Marina? El Marcos? Molt bé, doncs Marcos, quan tu vulguis. Un tigre triga a venir, dos tigres triguen a venir. Els tres tigres que trigaren ja són aquí. Aviam. Incorrecte, t'has embarbussat just al principi, al començament. Sí, només diu un tigre, aquí ja t'has quedat una mica encallat. No passa res, senzillament que no sumarem 25 punts, val? No, no, aquí no perds comodí, aquí senzillament és un tema de puntuació. I ens anem cap a l'altre embarbussament, cap a l'altre equip, amb aquesta frase que la teniu aquí, us la mireu bé. Nerea, Ariel, Arnau. Decidiu primer de tot qui farà la lectura. Sí, l'Ariel? Doncs escolta, quan vulguis. Entre que tinc i no tinc, 30 tinc. I entretingut, tinc pensant que tinc el que no tinc. Incorrecte, també t'has embarbussat. Has dit trentretinc, per exemple. Trentre, eh? Sí, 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 el jurat ha vist que també t'embarbussaves i per tant tampoc podem pujar 25 punts amb el vostre marcador i no passa res, deixem de guanyar-los, eh? no els sumem i nosaltres ens anem a la següent prova perquè el que volem és justament això, sumar punts. Nivell 3. I el nivell 3 ens dona la possibilitat, fixeu-vos, de guanyar 30 punts per paraula ben lletrejada, paraules que seran màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons, d'acord? Doncs vinga, Yanira, anava a dir Meritxell ara, no sé per què. Yanira, la teva primera paraula és diagonal. Ho pots repetir? Sí, diagonal. Diagonal. D-I-A-G-O-N-A-L. Molt bé, fantàstic. Arnau, paraula del tercer nivell, avinguda. Avinguda. A-V-I-N-G-U-D-A. Molt bé, Arnau. Marina, abstinència. Abstinència. A-B-S-T-I-N-E amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé, Marina, molt tranquil·la, picant molt bé les lletres. Vinga, Nerea, la teva paraula del tercer nivell és aquesta. Que viures. Pots repetir? Que viures. Que viures. C, A, V, baixa. Incorrecte, has dit C, A, però aquesta paraula s'escriu amb Q, U,
E. Sí, perquè C-A-S, bueno, clar, que viures, segur que si la veus escrita diràs sí. Sí. Ara tens clar, ara d'això. Doncs, com que no tens comodí perquè l'has perdut amb un torn anterior, ara et convido a seure, però espera't, no te'n vagis. Mira què fan aquesta gent d'aquí. Molt bé. Seguim, anem cap a l'altra banda, amb tu. Marcos, preparat? Sí. Fotogènic. Ho pots repetir? Sí. Fotogènic. F-O-T-O-G-E amb accent obert, N-I-C. Molt bé, molt ràpid, molt solvent. I tancarem nivell, Ariel, com sempre, amb aquesta paraula, cerimònia. Cerimònia. C-E-R-I-M-O amb accent obert, N-I-A. Molt bé, Ariel, fantàstic. Doncs ja veieu, pràcticament ho tenim tot com quan va començar. L'única cosa que tenim és la Nerea allà asseguda, descansant, tranquil·la, ja respira, val? I nosaltres acumulant molts punts. I com que el que volem fer és seguir-ne acumulant, ens anarem al barbarisme intrus. I el barbarisme intrus, ja sabeu que és aquella prova en què jo us llançaré tres paraules, de les quals una és incorrecta, no és admesa, és un barbarisme intrus, i el que haurem de fer és pulsar, prema aquest pulsador que tenim aquí, s'encendrà el llum, el que primer se li encengui és el que té dret a respondre, d'acord? Si l'encertem 25 punts, si no, tenim l'efecte rebot, d'acord? Doncs vinga, les tres primeres paraules que us anomeno són aquestes. Timar, saciar, recobrar. Timar, saciar, recobrar. Vinga, els dos equips. Ja tenim a l'Arnau, que ens acaba de prema el pulsador, i m'has de donar una resposta. Creiem que és timar. Creieu que és timar. I aviam si creieu igual que el jurat. Sí. Sí, timar. Escoltem la correcció, si us plau. En català, de l'acció de robar algú amb engany, males arts en general, en diem estafar o ensarronar, però no timar. Timar no és admès, és un barbarisme. D'acord? Molt bé, Arnau i Ariel, ho teníeu molt clar. 25 punts que sumem en el vostre marcador i encara possibilitat, tenim els pulsadors apagats, sí? Doncs encara possibilitat de guanyar-ne 25 més. La mecànica és la mateixa. Us llenço tres paraules noves, que són aquestes. Circumstancial, peatonal, quadrimestral. Circumstancial, peatonal, quadrimestral. La Marina que s'avança, doncs vinga. Peatonal. Peatonal. Com ho diria? Com ho diries tu això de peatonal? En català? Tu saps que és un barbarisme, perquè sí. No et sona bé això. No, no em sona bé. Però no saps ben bé què li posaries. Sí. Em comprovem si és un barbarisme. Ho és. I ara sabràs què és el que s'ha de dir aquí. Vale. En català, d'un espai reservat als vianants en què no és permesa la circulació lliure de vehicles, en diem que es tracta d'un espai de vianants i no peatonal. Sí, claríssim, eh? I a més segur que l'havíeu escoltat alguna vegada. Doncs molt bé, doncs escolteu, Endesa, que ja sabeu que és qui promou la llengua i a més qui patrocina el Pica Lletres, ara el que ens farà també, amb l'ajuda del jurat, és fer un recompte de punts. Són aquests. El grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar fins ara 195 punts. Aplaudiment a 195. I el grup B de l'Institut Banús de Cerdanyola del Vallès n'ha aconseguit sumar 165. 165. Són molts punts, però us haig de dir que encara queden les proves que sumen més punts, perquè a nivell 4, nivell 5 i la prova de la ràdio oculta encara estan pendents. Doncs va, anem-les a buscar i ho fem primer de tot amb el nivell 4. Doncs nivell 4, que vol dir 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guinets. I aquí ja sabeu que teniu la possibilitat, si la paraula no la teniu gaire clara, de demanar-me ajuda i jo us faré una aproximació en forma de definició. D'acord? Doncs vinga, ja anirà, vaig a per tu. Dialectòleg. Ajuda. Molt bé. Dialectòleg, persona especialitzada en l'estudi dels dialectes. Dialectòleg. Dialectòleg. D-I-A-L-E-C-T-O amb accent obert, L-E-C.
Incorrecte, anaves molt bé, però aquesta paraula acaba amb G, no amb C. Aquesta C final és una G. Sí, ja mires la cadira, que vols seure? Sí, però, sí, ara seuràs, però espera't. Rep l'aplaudiment, dreta. I ara sí que et convido a seure, ho has fet molt bé, Yanira. Vinga, anem cap a l'altra banda. Arnau, paraula per tu. Nicaragüenc. Pots repetir-la? Puc repetir-la i et puc fer ajuda. Mira, nicaragüenc, natural o propi de Nicaragua. Nicaragüenc. Nicaragüenc. N-I-C-A-R-A-G-U-E-C. Incorrecte, la U porta una dièresi. Sí, ara ho és clar, oi? Nicaragüenc porta dièresis, no l'has dit, per tant, perds el comodí, reps un aplaudiment del públic. I continues jugant, no ha passat res. Marina, paraula per tu. Escampavies. Ajuda. Escampavies. Veler lleuger armat, destinat a fer reconeixements de cales poc fondes, descobertes, etc. Escampavies. Escampavies. E-S-C-A-M-P-A-V-I-E-S. Molt bé. Vinga, que sumem més punts. Ariel, vaig a buscar-te tu i et llenço aquesta paraula. Té, agafa-la. Ja l'has agafat? Molt bé. Som-hi. Avinagressin. Pots repetir? Amb ajuda. Val. Avinagressin. Imperfecte subjuntiu. Elles fessin tornar agre un vi o un altre líquid. Avinagressin. L'has adivinat, A, avinagressin. A, B baixa, I, N, A, G, R, E amb accent tancat. Incorrecte, aquesta paraula no porta cap accent. Anaves molt bé, perquè ara haguessis dit S, S i N, oi? Però aquest accent no, sí? No d'allò. Molt bé, baixes el comodí, reps l'aplaudiment. Seguim jugant. I ens anem al Marcos. Paraula per tu, Marcos. Cercabregues. Em pots repetir, ajuda? Sí, cercabregues, persona inclinada a cercar o moure bregues o baralles. Cercabregues. Cercabregues. C-E-R-C-A-M-B-E. Incorrecte, sí, efectivament, aquí va una B, però recordeu que no podeu dubtar en veu alta. Si feu E, M, A, compta com una lletra. És la que t'ha passat, Has dubtat en veu alta i l'hem comptat com a lletra. Aplaudiu, aplaudiu, que anava molt bé el Marcos. Només perds la vida, perds el comodí, la possibilitat de jugar no l'has perdut, per tant, continues. I encara ens queda una paraula d'aquest nivell 4 que la defensaràs tu, Arnau, d'acord? Perquè tenim la Nerea asseguda. Doncs vinga, la paraula és obrellaunes. Obrellaunes. O, B, R, E, L, L, A, U, N, E, S. Molt bé, fantàstic. Doncs molt bé, nivell 4, que ens ha donat molts punts, però encara en volem més. I com ho fem? A través d'una prova que ens agrada, que ens encanta, i es diu l'errada oculta. I l'errada oculta, ja sabeu que us donaré un targetó, que són tres paraules, que una d'elles està mal escrita, que vosaltres també a casa les veureu al vostre televisor i sabreu quina errada pot ser, i que haureu de detectar l'errada i rectificar-la. Sí? Doncs molt bé, comencem per aquí. Aquestes són les tres paraules. Paraules que vosaltres també veieu des de casa. Paraigüer, austríac, cartolina. Paraigüer, austríac, cartolina. Marina, Marcos... Hi ha una paraula que té una errada, que no l'hem escrit bé, i és... Vinga, podeu parlar entre vosaltres, sí, Sí. Sí? Doncs vinga, Marina. Crec que sí. Creiem que és austríac. Val, què faríeu amb austríac? Posar-li dièresi. Val, a on? A la? A la I. O sigui, austríac, li trauríeu l'accent sí. I li posaríeu una dièresi. Sí. És això, Molt bé, doncs anem aviam què diu el jurat. Doncs no, aquesta no és l'errada oculta, rebot. Ens anem cap a l'altre equip. Paraigüer, austríac, cartolina. Us les mireu les tres, vosaltres també a casa. Segur que a casa ja les teniu identificades. Ja. Vinga. Pensem que és cartolina, perquè sí. Va amb U, o sigui que està posada amb U i va amb U. Val, vosaltres, com que aquí l'hem escrit cartolina amb U, canviaríeu aquesta U per una O. Per una O. Molt bé, i el jurat opina d'això? Sí.
Doncs sí, sí, el jurat opina que és correcte, això, i sumem 25 punts en el vostre marcador, i avancem, perquè encara ens queden 3 paraules més, que les tinc aquí, i que ara seria, atenció que hi ha l'efecte rebot després, sí? Serien les teves, les vostres, 3 paraules. Les paraules que vosaltres també podeu veure a casa són pulsera, caprici, cel·lofana. Pulsera, caprici, cel·lofana. I on penseu que hi ha l'errada? Quina és? I com la arreglaríeu? Ja ho teniu? Qui parla? Arnau? No, l'Ariel. L'Ariel. Pulsera. Pulsera. Què li passa a la pulsera? Aniria amb O en comptes... Val, o sigui, vosaltres aquesta U de pulsera que hem escrit nosaltres la substituiríeu per una O. Sí? És això. Jurat, és això? Sí! Molt bé. Doncs 25 punts més, de fet 50 punts que van al marcador de l'Institut Banús, i això dona molts punts, però ara, el que ens ve ara, és el que realment ens donarà els punts que volem, perquè 100 punts per paraula lletrejada només els donen al nivell 5. Doncs això que dèiem, 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes i la possibilitat de que us ajudi. Sí? Marina, comencem amb tu, perquè tenim a la Yanira. Yanira, què tal? Bé? Tranquil·la, ara estàs tranquil·la, no? Molt bé, molt bé. Doncs vinga, Marina, anem a la primera paraula, que és claustrofòbica. Ajuda. Claustrofòbica, que provoca claustrofòbia, és a dir, por a trobar-se en llocs tancats. Claustrofòbica. Claustrofòbica. C-L-A-U-S-T-R-O, amb accent obert. Incorrecte, la O que porta accent obert és la següent. Claustrofòbica. Sí, sí, ja veies l'accent i obert, però no en aquest O, en la següent. Només perds la possibilitat de... Bueno, perds el comodí, perquè la possibilitat de jugar la continues tenint i, de fet, jugaràs més. Aplaudim-la, aplaudim-la. Vinga, cinquè nivell, difícil. Aquí la dificultat ja és màxima. Arnau, paraula per tu. Sobrevaloració. Sobrevaloració. S-O-B-R-E-V-A-L-O-R-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, molt bé. I a més, Arnau, m'ha agradat molt amb la contundència que l'has dit, eh? Vull dir, és molt, molt ferm i amb molta seguretat. Molt bé, m'ha agradat, fantàstic. 100 punts que pugen al vostre marcador. Marcos, vinga per tu amb aquesta paraula. Portescombretes. Ho pots repetir? M'ajuda. Sí, portescombretes. És el dispositiu destinat a subjectar les escombretes d'una màquina elèctrica. Portescombretes, portes per exemple, combretes. Les del cotxe, no? Portescombretes. P-O-R-T-A-E-S-C-O-M-B-R-E-T-E-S. Molt bé, molt bé, molt sòlid, molt ferm. Molt bé. Fantàstic, perquè són 100 punts més que pugen cap allà. Ariel, paraula per tu, atenció, concentració. Aigua beneitera. Pots repetir amb ajuda? Sí, aigua beneitera és la pica de l'aigua beneita d'una església. Aigua beneitera. Aviam, torna a dir. Aigua beneitera. Molt bé. A-I-G-U-A-B-E-N-E i amb dièresi? Incorrecte, aquesta I no porta dièresi. Era l'únic dubte que podies tenir, oi? Perquè anaves molt bé i ara si li posaves o no li posaves. Doncs no, aigua beneitera no porta dièresis. Això vol dir que com que tampoc tens comodí, hauràs de seure, però abans et farem un aplaudiment. Vinga, ens anem a la Marina amb aquesta paraula, Marina, que serà l'última del nivell 5 i, per tant, del programa per al vostre equip, i és aquesta. Obsequiosament. Ajuda, si us plau. Obsequiosament, de manera obsequiosa, és a dir, generosament. Obsequiosament. Obsequiosament. O, B, S, E, Q, U, I, O, S, A, M-E-N-T. Molt bé, fantàstic. Deixem un moment.
Deixa'm que vingui aquí, perquè sempre que dius les paraules mires allà i potser tens allà algú que t'està dient. Ah, no, no. Ah, no? És que estic pensant. Molt bé, molt bé, molt bé. Aquesta profunditat a la mirada. Sí, sí. I pensar que hi havia un company allà que te les anava ensenyant. Molt bé. Doncs fantàstic, perquè acabes d'acumular 100 punts més a la teva, a la vostra participació, en el vostre marcador, i ens anem a l'última paraula del programa. Arnau, la defenses tu, d'acord? Ultracongelaren. Pots repetir-la? Sí, ultracongelaren. Passat simple. Elles van congelar molt ràpidament a temperatura molt baixa. Ultracongelaren. Ultracongelaren. U-L-T-R-A-C-O-N-G-E-L-A-R-E-N. Molt bé, Arnau. Doncs ja ho veieu, hem arribat al final del programa i ho hem fet amb l'Institut Banús, aquí l'Arnau Dempeu, i fins al final aguantant la posició, i l'altra banda l'Institut Lluís Companys, amb el Marcos i la Marina, que també ho han fet molt bé i també han pogut defensar totes les paraules fins al final. Ara només ens faltarà que la Yanira també es posi al costat de les seus companys, aixeca't, si us plau, Yanira, i també la Nerea i l'Ariel, val? Perquè volem escoltar quants punts, quin és el resultat final del programa d'avui en quant a puntuació. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Lluís Companys de Ripollet ha aconseguit sumar 435 punts. Molts punts, 435, molts. I el grup B de l'Institut Banús de Cerdanyola del Vallès n'ha aconseguit sumar 455. 455, també molt bé, molt bé. Són molts punts, a la que passem la frontera dels 400 estem amb unes dades, amb uns nombres molt importants. Però hem de saber si són suficients perquè puguin estar entre els 4 primers classificats del Pica Ranking. Jurat, si us plau. Després del programa d'avui, el Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B de l'Institut Banús de Cerdanyola del Vallès amb 455 punts. Mm. En tercera posició, el grup A de l'Institut Les Aymerigues de Terrassa amb 460 punts. En segona posició, l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí, amb 530 punts. I en primera posició, el grup A del Col·legi Viaró de Sant Cugat, amb 535 punts. Aplaudim aquestes quatre escoles. Aquestes quatre escoles, de les quals una sou vosaltres, val? En aquesta quarta posició, és una mica la frontera. De moment esteu a dins de el que seria Pica Ranking, per tant, de semifinals. Enhorabona, per la part que us toca, encara queden alguns programes i caldrà veure si són suficients per arribar o no, arribar a semifinals. I vosaltres us heu quedat a les portes, us heu quedat molt a prop, però heu concursat, heu fet un programa extraordinari. Per tant, Marcos, Marina i Anira, representant l'Institut Lluís Companys, gràcies, espero que la cosa hagi anat força bé i que hagi estat una bona experiència per vosaltres. I també a l'Institut Banús, felicitats de moment Pica Ranking general. Arnau, Nerea, Ariel, gràcies també per haver vingut i per haver concursat. Gràcies al públic, als seus companys de la classe, als professors que els heu acompanyat i a tots els que des de casa ens seguiu setmana rere setmana amb aquest concurs que l'única cosa que pretén és millorar la nostra llengua, treballar-la i passar una estona agradable amb això, amb les noves generacions, les que seran el futur del nostre país. Que vagi bé, ens veiem la propera setmana. Adéu. És per una coincidència que obrim els ulls quan ens despertem. Que cada dia busquem noves portes per obrir. Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació. Perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots.